El primer acte d'avui és una taula redona en la que van intervindre José María Álvarez Coque, que és, ara presentaré el seu currículum, i Albert Massot. El títol de la ponència és La nova política agrària comunitària. Bé, José María García Álvarez Coque, fem una ressenya molt breu perquè tenim que acabar a les 10:30 perquè el congrés seguís el ritme que estava previst. És doctor enginyer agrònom, coordinador del grup de l'Economia Internacional, catedràtic d'Economia Aplicada i professor d'Economia i Polítiques Agràries de la Universitat Politècnica de València. Sí? En 1991 va ser investigador visitant de l'Institut Internacional per a la Investigació de Política Alimentària i en els últims 20 anys ha dirigit projectes d'investigació i cursos de postgrau per a organismes internacionals relacionats en el comerç, el desenvolupament i les polítiques relacionades amb l'agricultura. En 1993-94 va ser president del grup de treball de frutes i hortalisses de l'OCDE de París i ha col·laborat com a assessor o consultor d'institucions europees, tant de la Comissió i el Parlament, la FAO i la Comunitat Andina. I per no estendre'm més, és un ampli currículum que el que estigui interessat el pot consultar en qualsevol moment en internet. I per una altra banda vaig a presentar a Albert Massot, que és Albert Massot Martí, llicenciat i doctor en Dret per la Universitat de Barcelona, màster en Direcció d'Administració d'Empreses per ESADE i diplomat en Integració Europea. Ha sigut funcionari del Parlament Europeu, investigador i professor associat de l'Institut Universitari d'Estudis Europeus de la Universitat Autònoma de Barcelona i titulat del curs permanent de l'Acció Jean Monnet de les Comunitats Europees. Ha sigut també professor visitant de diferents universitats i centres d'investigació dins i fora del territori de la Unió Europea. Com veieu, són personalitats en un ampli currículum, en una àmplia experiència professional relacionat amb el tema que se va parlar avui i estic segur que van a il·lustrar-nos d'una manera molt adequada sobre el títol de la ponència, que va relacionada amb la política comunitària europea, en la política, agrària comunitària. ¿Has començat tu, José María? Pues li dono la paraula a José María Álvarez Coque. Moltes gràcies, Salvador, la oportunitat de compartir esta taula. Salvador ha sigut company en el Departament d'Economia i Ciències Socials i ha portat coneixement i sentit comú i esperem seguir col·laborant i jo crec que aquesta és una bona ocasió de debatre sobre el futur de l'agricultura i anem a parlar sobre la reforma de la PAC y los retos de la agricultura. Un poco la organización que hemos realizado, un poco entre Albert Massot y yo, es que voy a introducir algunos aspectos básicos o conceptos previos que nos metan en la materia y Albert viene con las noticias frescas de Bruselas, conoce perfectamente el último día de las negociaciones, cómo están, y por tanto, pues ya nos dará un poco esa visión más actualizada. Hablamos de la agricultura, hablamos del sector agroalimentario. Es verdad que la agricultura ocupa en la Comunidad Valenciana solo un 2% de la población activa, pero vivimos con la agricultura y vivimos sobre todo con un sector. A ver, ¿cuál de los dos micros? ¿Los dos? Vale. Esto no me había pasado nunca, tener dos micrófonos. ¿Vale? Vivimos también con un sector agroalimentario que sí que realmente está arrastrando empleo, que ocupa a más de un 12% ya la agricultura, la industria, un 12% de la población activa, y si ya contamos el sector rural, si ya contamos todas las industrias auxiliares, la logística, el comercio, realmente estamos hablando de un sector potente, de unos primeros sectores que
en una época de recesión no está perdiendo empleo, no está destruyendo empleo en términos netos. Sabemos que hay una crisis de pequeñas explotaciones, que el sector agrario puede ir bien, pero el sector agrario, la agricultura puede ir bien, pero el agricultor a lo mejor no va bien. Es decir, que se puede dar esta contradicción de una agricultura que vaya bien, pero un agricultor que esté perdiendo por unas debilidades en su situación, tanto de estructura de explotaciones como también de poder de negociación en una cadena de valor que está concentrada en un extremo, y los pequeños agricultores pues tienen posibilidades de organizarse, pero tienen esa debilidad de poder en el conjunto de la cadena de valor. Pues haciendo un poco una perspectiva histórica de lo que es la política agrícola común y qué influencia ha tenido sobre la Comunidad Valenciana, sobre la agricultura valenciana, podemos decir que partimos de una situación previa, estamos hablando de los años 80, en los que pues la PAC, la política agrícola común, basaba sus instrumentos, siempre ha sido una política que ha sido el eje de construcción de la Comunidad Europea, de la Unión Europea, pues basaba esa política en una fuerte intervención en los mercados. Fíjense que en una economía capitalista, en una economía orientada al mercado, parecía que teníamos una política agraria casi de país comunista, ¿no? Es decir, que realmente se llegaba a marcar, y todavía estamos con herencias incluso de esa época, marcar cuánto había que producir, ¿no?, de cada producto, o había sectores importantes, y sigue habiendo, como el sector aceitero o el sector lácteo, que están marcados por cuotas, ¿no? Es decir, como si hubiera una directriz, ¿no?, general de cuánto hay que producir. Esto en una economía de mercado, ¿no? Fuertes intervenciones en los precios, un apoyo a la exportación que marcaba unas ayudas para que las industrias, las empresas comercializadoras pudieran mandar excedentes de productos a países terceros con ayuda. Fíjense que en la economía valenciana, la agricultura valenciana, se benefició en cierta medida de esas ayudas a la exportación que no hicieron ningún bien. Fíjese, sí, de acuerdo, nos ayudaban a desatascar el mercado, pero realmente nos orientaban nuestras exportaciones más como un residuo, como una forma de quitarnos de encima el excedente de baja calidad y de mandarlo, por ejemplo, a la Unión Soviética, ¿no? Se mandaban los excedentes de vino, o mandar frutas y hortalizas de peor calidad, no ayudaban a orientar la producción hacia lo que puede ser una mejor calidad. Junto a eso teníamos las ayudas del segundo pilar, que en aquel momento, los 80, se llamaban ayudas socioestructurales. Fíjense que ha habido una evolución de lo que es el concepto socioestructural, que por ejemplo, planes de apoyo a la mejora de explotaciones agrarias, sería una idea de ayuda socioestructural. Bueno, ese concepto se ha ido diversificando porque la sociedad ha ido evolucionando. Ya no se habla de modernización de explotaciones como objetivo, no queda casi ni bien, ¿no? Es decir, vamos a modernizar, ¿no? Porque parece que el concepto modernización lo estamos orientando al siglo XX, o sea, lo estamos identificando con un concepto de que no, que hay que intensificar, de que hay que utilizar más medios de producción, que hay que mecanizar, que hay que meterle más capital en un sentido de instalaciones, y no está asociado ese concepto de modernización hacia un concepto que responda a unas demandas de la sociedad, por ejemplo, para una agricultura sostenible, una agricultura innovadora, pero que utilice de una manera más sostenible los medios de producción, y el concepto tampoco de los años 80 tampoco incluía al mundo rural en general, a todas las funciones que puede ejercer la agricultura, ya me estoy cargando el micrófono, de atender a funciones no comerciales de la agricultura, como mantener un medio rural vivo, en el que también estamos hablando de diversificar la actuación del sector agrario hacia funciones no propiamente agrarias, por un lado, como puede ser el turismo rural, o también mejorar en calidad defendiendo lo local, lo típico
la cultura de los territorios, bueno, se han ido ampliando esos objetivos y por tanto la PAC ha ido evolucionando hacia un concepto que es el actual, que bueno, ha habido varias reformas, la última, la llamada el chequeo médico, reconocimiento médico, las reformas tienen sus lemas, la última era el chequeo médico, reconocimiento médico de la PAC. El lema de esta como que no es muy comercial, hablar del post-2013, o 2020, bueno, ya sería la estrategia 2020, en Europa 2020, en fin, no sé, a veces se eligen mejor o peor las distintas lemas, pero el esquema actual es de una PAC dividida en dos pilares, primer pilar, segundo pilar. El primer pilar es el que se lleva el grueso del presupuesto, y estamos hablando de más de 5.000 millones de euros al año que está recibiendo España en ayudas, en pagos directos, que es el componente fundamental, y ya el componente de mercados, de apoyo a los precios de mercado, pues es un componente que va hacia abajo, se ha liberalizado mucho, se ha abierto mucho al exterior, lo sabemos, en esta agricultura valenciana, que también sufrimos la competencia de países terceros, y el componente de segundo pilar, pues ya le llamamos desarrollo rural, componente que no ha sido fortalecido de manera financiera, y que ha sido un poco un pariente pobre de la PAC, sobre todo porque lo que son pagos directos es como algo tangible, un dinero que se tiene o que se recibe, y que hasta ahora no ha comportado muchos compromisos por parte de los agricultores, más que los burocráticos, que ya son bastantes, y en cambio el segundo pilar implica un compromiso de las comunidades autónomas, de los estados, de cofinanciar, y al tener que cofinanciar e incorporar en una programación las ayudas o los temas, por ejemplo, agroambientales o temas de diversificación económica, pues realmente pues tiene que apostar la comunidad autónoma por eso, para que luego Bruselas cofinancie. Esa ha sido es una debilidad que tiene ese segundo pilar, y por tanto tampoco los agricultores en general no parecen muy entusiastas de las medidas del segundo pilar. Bueno, esta es un poco la situación donde el instrumento fundamental de la PAC en esos momentos es el pago único por explotación. Un pago único que se ha basado en un modelo histórico, en el que tanto recibías en un periodo base, tanto vas a recibir ahora. Con lo cual tenemos que, por ejemplo, 500.000 de hectáreas de la agricultura valenciana prácticamente no han dado derechos para recibir pago único. ¿Por qué? Porque en un momento base la agricultura valenciana estaba orientada al mercado, no recibía ayudas, prácticamente ayudas de transformación, por ejemplo, y pues tenemos buena parte del sector hortofrutícola que no genera derechos, y por tanto ya en el momento histórico no estabas, y como momento histórico no estabas, ya no estás. Y ahora se trata de romper ese modelo histórico, y ese es un poco uno de los temas de debate, de ir a una mayor homogeneidad en lo que son ayudas. Yendo un poco a lo que es, y ya como el tiempo ya se va comiendo, a lo que es estas propuestas, voy a simplemente dar una pincelada de lo que sería el nuevo modelo de pagos directos, sin entrar en muchos detalles. Y es que de un modelo en que se habla de un pago único, de una mochila única, en el que simplemente se recibe un cheque en función de lo que se recibía en un momento histórico, ahora se está intentando romper ese modelo hacia un modelo en el que se van a remunerar distintas funciones o distintos objetivos. De modo que habría un pago básico, simplemente por el hecho de ser agricultor, que un pago básico que tendería a homogeneizarse, que el debate es cómo homogeneizarlo entre territorios para no generar esas desigualdades, y ahí yo creo que la agricultura valenciana tiene temas para negociar, pero luego habría una función ambiental que se remuneraría mediante un pago llamado verde, un pago para el que se reservaría el 30% de la dotación que tiene cada país, cada Estado miembro para pagos directos. El pago verde remuneraría en principio tres tipos de funciones
para áreas, 3 tipos de superficies, para áreas de interés ecológico, para llevar a cabo áreas donde se muestre que hay una rotación y diversificación de cultivos, y el tercero, y los prados permanentes, que sería un poco el tercer tipo de áreas. Claro, ahí está un poco negociándose sobre si esto, la agricultura española, se queda conforme con esos criterios o van a ser tan restrictivos que buena parte de las superficies no van a recibir, y por tanto se está hablando de ver si se aumenta la superficie de interés ecológico para incorporar la agricultura extensiva, por ejemplo frutos secos o olivar extensivo. Fíjense que con eso ya habría una buena parte de la superficie valenciana que podría incorporarse al sistema de pagos directos, pero lo que está en juego también es ver si puede haber medidas equivalentes a esas superficies que he comentado, que podían ser certificadas como medidas ambientales elegibles para el pago verde. Ahí es donde también habría que ver si, por ejemplo, una lucha integrada, un control integrado, podría ser elegible para pago verde. Ahí está en juego bastante la negociación en lo que es la agricultura valenciana. Luego habría un régimen para jóvenes agricultores, una dotación para estimular, unas ayudas acopladas a la producción, se está hablando de un 12%, y es lo que se mantendría como apoyo a determinados cultivos en crisis, y unas ayudas a zonas con desventajas naturales, donde de nuevo la parte extensiva de la agricultura valenciana podría verse beneficiada. Hay que decir que con el pago verde también hay algunos debates sobre, por ejemplo, el tema de la equivalencia que he comentado. También se habla si las ayudas agroambientales que se vienen a recibir del segundo pilar ya se consideran como verde por definición. Un poco la idea es qué puede demostrar el Estado miembro que hace como verde por definición. Y ese verde por definición ya se homologaría, se aceptaría para zonas elegibles para el pago verde. Pero aquí el problema es que cuando incorporamos esquemas como verde por definición, y esos esquemas ya reciben ayudas, por ejemplo en el segundo pilar, está la crítica de si estamos financiando 2 veces lo mismo. Y por tanto habría que ver si esas medidas adicionales del segundo pilar se pide una adicionalidad, es decir, un esfuerzo más allá del verde por definición. Por ejemplo, un área ecológica, agricultura ecológica o agricultura orgánica, es verde por definición, de acuerdo, pero si recibe una ayuda adicional como agricultura ecológica, ya está recibiendo 2. Sería pago verde más ayuda como agricultura ecológica, y por tanto habría que definir cuál es el estándar mínimo verde para ver a partir del cual existe adicionalidad y no existe doble financiación. Gran debate y nos jugamos mucho aquí técnicamente. Bueno, no voy a entrar en más, yo creo que ha quedado introducido, y luego si tenemos un coloquio, pues yo creo que queda introducida la materia. Muchísimas gracias, gracias al Instituto Ignacio Villalonga. Muchas gracias, José María. Bueno, y dono la paraula a Albert Massot. Bé, bon dia. Bueno, la ponència del tema facilita les coses perquè em permet anar a elaborar. El meu objectiu és descriure, bàsicament, fer una ponència descriptiva, perquè no tinc temps d'aprofundir, seríem pel debat, potser, els detalls, però la meva idea és explicar l'estat de les negociacions. O sigui, el que jo puc aportar, bàsicament, és l'última hora. L'última hora vol dir el que s'està negociant fa una setmana, a Brussel·les, on van començar el que es diuen els triàlegs, o sigui, les reunions entre la Comissió, el Consell de Ministres i el Parlament Europeu
per acabar de definir la política agrària comunitària que s'hauria d'aplicar en principi el 2014, encara que ja els dic ara, els avanço de que no entrarà en vigor el 1 de gener de 2014 com estava previst, sinó el 1 de gener de 2015. Això ja ho sabem tots des de ja fa uns quants mesos i sembla ser que és. Bé, l'índex, començarem explicant on som. Intentaré anar de pressa, ho sento, perquè no tenim gaire temps. Després suposo que tothom tindrà accés a aquest PowerPoint on veuran que hi ha molta més informació de la que ja puc aquí oferir en 20 minuts. Bé, el procés de reformes ho ha explicat ja el Xema. Les reformes de la PAC van començar el 92 i ara estem al tercer cicle, a baix de tot, que començarà el 2014 i continuarà el 2020. I això és molt important. Les reformes de la PAC sempre es fan en dues seqüències. Una primera d'entrada i una segona que tanqui el cicle. Doncs bé, comencem un cicle nou, el 2014, en què l'objectiu fonamental és el que ell comentava abans, és de multifuncionalitzar els ajuts, o sigui, convertir els ajuts que avui són genèrics a la renda en ajuts per objectius, i el que es pretén també sobretot és fer una gran redistribució entre agricultors i entre estats i comunitats autònomes de pas. I això, evidentment, aquí a Espanya portarà problemes, però bueno, això és el que té. Els reptes de la PAC són bàsicament tres, uns econòmics, altres mediambientals, altres territorials. L'econòmic fonamentalment és lluitar contra la volatilitat dels preus i millorar la competitivitat del sector agroalimentari en general. El segon és més sostenibilitat, amb una agricultura que té problemes, en segons casos, per a garantir aquestes demandes socials, i per últim una agricultura lligada al territori. Això ja ho he comentat, és exactament el mateix. Tenim tres grans apartats de la política comunitària: mercats, pagaments, desenvolupament rural. Tenim aquí uns reptes nous, uns mercats més oberts i més globals, una volatilitat, una crisi econòmica, evidentment, i el canvi climàtic, i al mig tenim una cosa que es diu pressupost, que evidentment és important perquè, no oblidem que la política comunitària en aquests moments continua sent la principal política de despesa de la Unió Europea. Vull dir que qualsevol canvi en política comunitària té una correspondència financera. Bé, els elements previs, aquí començo a explicar una mica on som. Una de les característiques principals d'aquesta reforma és que va lligada a la definició d'un marc financer plurianual a la Unió Europea. Això vol dir que els pressupostos de la Unió Europea se fan, en aquest cas, per un septenni, 2014-2020, i aquesta negociació sobre aquest marc financer és paral·lela en aquest moment a la negociació agrícola. Llavors intentaré explicar les dues negociacions que estan en curs i que estan en paral·lel, però que són independents, en principi independents, encara que evidentment tenen punts de connexió. Un altre element condicionant d'aquesta reforma que no tenien altres precedents és que tenim una crisi econòmica desconeguda a Europa des de fa molts anys, i el tercer element fonamental també és que és una política comunitària que per primer cop aquesta reforma es definirà amb codecisió, o sigui, ja no és només el Consell de Ministres d'Agricultura el que decideix, sinó que també hi ha el Parlament Europeu, amb igualtat de condicions, i això complica molt les coses. Les etapes. El novembre de 2010 vam començar amb una comunicació de la Comissió, al juliol de 2011 es van presentar les propostes del marc financer, a l'octubre de 2011 van vindre les propostes legislatives de la Comissió sobre la nova PAC, el 8 de febrer de 2013, o sigui, 2 anys més tard, el Consell Europeu vol dir els caps d'estat i de govern, o sigui, no els ministres d'Agricultura, sinó els caps d'estat i de govern, van adoptar el marc financer 2014-2020. El 13 de març, una setmana més tard, el Parlament va rebutjar, va dir que d'això, el que havien decidit els caps d'estat i de govern no anava a missa, i amb això estem. Vull dir, de moment, en aquest moment, tenim un rebuig complet al marc financer, que després explicaré que va decidir el Consell Europeu. El mateix 13 de març, el Parlament va aprovar el mandat de negociació sobre la PAC, o
sigui la segona negociació, l'agrícola, la financera primer rebutja el que diu el Consell, però a nivell agrícola s'aprova el mandat, i una setmana més tard, el 25 de març, el Consell de Ministres d'Agricultura també aprova el seu mandat. Per què? Perquè hem de començar a negociar els textos definitius. L'11 d'abril, la setmana passada, van començar aquests triàlegs que us he dit que hi ha entre el Parlament Europeu, el Consell i la Comissió, que en principi haurien d'acabar al juliol, en principi, juny-juliol. També al juny-juliol hauria d'haver el nou marc financer, i si el marc financer s'aprovés al juliol, sempre quan hi hagi acord financer, si no n'hi ha malament, al setembre tindríem la nova política agrària comunitària. Això en el millor dels mons possibles, però pràcticament es pot dir que això no es complirà. Tenim un calendari molt complicat. El que està clar, perquè el Parlament ho ha dit molt clarament, és que si no hi ha acord financer, no hi ha acord agrícola. Així de clar. En principi, llavors, dins de l'escenari més optimista, tindríem un acord al juny, juliol, sobre el marc financer, i un acord agrícola al setembre del 2013. Però ja els he dit que de moment ja sabem tots que no hi ha temps material per poder tindre la política agrària comunitària preparada per l'1 de gener del 2014, de tal forma que en aquests mesos, a partir d'ara, de la setmana que ve, començarem a discutir un text de mesures transitòries que permeti fer de pont entre el 2013 i el 2015, que seria la data d'inici de la nova política agrària comunitària. Bueno, comencem a veure, entrem amb el gruix de les negociacions. Primer veiem el marc financer, anirem molt de pressa. Bueno, això és la proposta de la comissió, la proposta de la comissió el que fa és reduir el pressupost actual de l'agricultura amb un 12%, un 9%, bueno, depèn de quins criteris s'utilitzin. L'acord del Consell Europeu, que és el que es va aprovar el 8 de febrer, encara baixa més el pressupost. El pressupost de la Unió Europea, al període anterior, que és el 2007-2013, representava un 1,12% del Producte Nacional Brut. 1,12%. La proposta de la Comissió converteix el pressupost en 1,08% del Producte Nacional Brut. Hi ha una baixada. I el Consell Europeu, amb aquesta decisió del 8 de febrer, baixa fins a un 1%. O sigui que, per primera vegada a la història, el pressupost comunitari global, no només agrícola, sinó global, en lloc de pujar, baixa. I això és, evidentment, l'austeritat pressupostària que s'està traslladant també al pressupost comunitari després d'aplicar-se a nivell nacional. A nivell de política comunitària passa exactament el mateix. Vull dir, tenim en aquests moments 417.000 milions d'euros. La proposta de la Comissió va disminuir això amb un 10% i el Consell Europeu disminueix això amb un 13%. Dins d'això, el primer pilar de la PAC, que com deia el Xema és el gruix, doncs el 2007 teníem 319.000 milions, passarem a la Comissió, passarem a reduir amb un 11%, i el Consell Europeu redueix això pràcticament amb un 13%. Aquesta és la situació actual. En aquests moments és així. L'acord del Consell Europeu, bueno, això no ho explico, això és això, ho estic dient però amb els programes perquè ho puguin veure, la caiguda, la posició del Parlament Europeu. Què és el que va votar el dia 13, una setmana després que el Consell Europeu decidís rebaixar el pressupost comunitari global? Què diu el Parlament? Bueno, rebutja la decisió dels caps d'estat i de govern, demana que s'augmentin els crèdits, sobretot per a algunes partides, innovació, recerca, infraestructures, joventut. Recordi que no hi haurà acord si no hi ha un compromís de decidir un nou sistema de recursos propis a la Unió Europea, un tema molt important perquè, no se sabran, dins de la zona euro ja hi ha un acord dins de la zona euro, no tots els estats membres, sinó la zona euro, ha decidit ja aplicar una taxa de les transaccions financeres. Si la taxa de transaccions financeres s'aplica, els diners són brutals. Vull dir, realment podem inclús reduir les contribucions nacionals i això és el que en aquest moment s'està veient, si caldria també avançar en un sistema de recursos propis.
També el Parlament demana més flexibilitat en la gestió del pressupost, demani, i això és molt important, demani que aquest pressupost per 7 anys tingui una revisió a mig termini, entenent que no es pot deixar a 2 parlaments i a 2 comissions un pressupost ja tancat, vol que es pugui canviar a mig termini, més o menys el 2017, per poder, diguem-ne, adaptar a la situació, sobretot si la crisi econòmica comença a decaure i la cosa comença a millorar. I un altre tema molt important que el Parlament demana és que no se imposin decisions agrícoles dins del marc financer. L'agricultura és una cosa a part que es decideix pels ministres d'Agricultura. El marc financer té un context, un àmbit més determinat. Bé, això és com estan les coses a nivell financer. Com estan les coses a nivell agrícola? Doncs a nivell agrícola, com abans comentàvem, tenim tres grans apartats. Els pagaments directes, la política de mercats i la política del món rural. Pagaments directes. Bueno, això ja ho ha explicat el Xema. Els 5 grans ajuts, l'ajut bàsic, l'ajut verd, l'ajut als joves, connectats. Bueno, aquí, no sé si veu bé, a baix tenim la columna de lo que el Parlament demana i el que, al costat, el que el Consell demana. En alguns punts estem totalment d'acord. Per exemple, en el cas del nou sistema d'ajuts, tant el Parlament com el Consell estan d'acord. Vull dir, volem un sistema d'ajuts per objectius, per funcions. Una altra cosa, el Parlament i el Consell, això és molt important, i sentirem parlar, en aquests 5 ajuts bàsics, si n'afegeix un altre, i estem d'acord, o sigui que sortirà endavant, que és un ajut redistributiu. O sigui, les 30 o 50 hectàrees primeres de cada explotació tindran dret a una prima addicional. Molt important. Això s'han fet càlculs ja, i això pot portar una redistribució, si s'aplica, perquè seria un ajut voluntari, però si s'aplica, això és molt més redistributiu que qualsevol proposta de degressivitat o sostres d'ajut que s'ha fet amb tota la història de la PAC. Molt més, pot ser una veritable revolució. D'on surt aquesta idea? Aquesta idea és una idea francesa, o sigui que França segur que l'aplicarà, segur, i aquí a Espanya pràcticament segur que no. Però bueno, el tema és que és una possibilitat molt important, molt interessant, si es vol afavorir l'agricultura mitjana, de mitjanes explotacions, i evidentment castigar a les grans explotacions per les economies d'escala, etc. A més, també beneficies a les agricultures més intensives. Bé, a part d'això, bàsicament hi ha un acord sobre l'esquema general. El problema és quan entrem a cada ajut. En principi, aquí ja comença a haver diferències importants. Per exemple, en quant a l'ajut bàsic, hi ha un acord de principi, tant al Consell com al Parlament, per reduir la condicionalitat. Això a la Comissió no li agrada gens, als ecologistes tampoc, però en principi hi ha un acord al Parlament i al Consell per reduir la condicionalitat. Després també hi ha un acord de principi sobre l'ajut bàsic que la convergència d'ajuts per hectàrea, que comentava el Xema que es va homogeneitzar, no començaria, com demanava la Comissió el primer any, amb un 40%, sinó que començaria amb un 10%. O sigui, seria molt més progressiva que el que s'estava pensant. En quant a l'ajut verd, l'ajut verd és on està, diguem-ne, el gran problema, el gran debat. I el gran debat està en que, com ha dit ja el Xema, tenim el problema de que el Consell, el Parlament no, el Consell ha incorporat aquesta idea de les mesures equivalents. Les mesures equivalents, a més, amb un criteri totalment diferent al de la Comissió, perquè la Comissió basava l'ajut verd sobre pràctiques concretes, 3 pràctiques que poden ser criticades en el sentit de que és possible de que no siguin suficients per abastar tota l'agricultura comunitària, però tenim la facilitat de la seva concreció. Bé, el Consell intenta afegir-hi les mesures equivalents, basats en un sentit finalista, no de pràctica, sinó d'impacte. I això porta molts problemes. Portarà molts problemes definir què és una mesura equivalent. D'entrada ja dic que la Comissió està en contra de la lluita integrada
L'agricultura, això, evidentment, no cola com a mesura equivalent, ni de lluny. És més, hi ha un document intern de la comissió on posa ja amb llista vermella de mesures equivalents i entre ells la primera és aquesta. Vull dir, per aquí no passa. Però, bueno, pot haver altres possibilitats, però la negociació serà molt dura en aquest punt. Després també hi ha diferències més petites sobre pastures permanents, el Parlament i el Consell l'omplien a pasturatges, que és una cosa molt més oberta. Després de zones ecològiques també hi ha més flexibilitat, però bé. Els ajuts connectats, aquí també hi ha un tema important. Aquí veieu com està l'ajut. A Espanya, en aquests moments estem pràcticament donant un 10% dels ajuts a sectors lligats a la producció. Per exemple, la prima a la vaca alletant, a l'oví, hi ha una sèrie de sectors que estan encara lligats a... Doncs bé, el problema és que el Parlament, la Comissió proposava que un 10% del total del sobre d'Espanya podria continuar sent connectat. Doncs bé, el Parlament puja del 10 al 15% i a més el Parlament afegeix que es podria arribar a un 18% si s'utilitzessin aquests ajuts per fomentar els cultius proteics, atès el dèficit proteic que té la Unió Europea. El Consell puja del 10 al 12%. Vull dir, i en això estem, entre un 12 i un 15, això és el que sortirà. Després hi ha el debat sobre la definició d'agricultor actiu. Fins ara no hi existia això, era una definició facultativa. La comissió intenta que sigui ja obligatòria per definir qui és el beneficiari, intentant excloure algunes empreses que no són agrícoles i que reben ajuts. Per exemple, avui tenim empreses de mineria, de Renfe, aeroports, aerodroms, vedats de caça, tenim immobiliàries que tenen terrenys i cobren ajuts agrícoles. Doncs bé, el Parlament demana que hi hagi una llista tancada d'empreses que estiguin excloses, que tindran a càrrega de la prova de demostrar si realment tenen una activitat agrícola important o no. La posició del Consell és bastant semblant, però aquesta llista, en lloc de ser obligatòria, seria voluntària, el que posa problemes. La Comissió, en aquest sentit, està més a prop del Parlament que no pas de la Comissió. Altres elements també són el règim de petits agricultors, és per simplificar. La degressivitat, un tema molt important. La Comissió insisteix, com sempre, en reduir els ajuts a partir de 150.000 euros i posant uns sostres que són 300.000 euros, unes quantitats molt importants. Fins ara, a tota la història de la reforma de la PAC, aquestes propostes de la Comissió, el Consell de Ministres les havia rebutjat. Bé, el Parlament recolza la proposta i la fa obligatòria. El Parlament la fa voluntària, que vol dir que hi hauria estats que no l'aplicarien. Aquí hi ha un gran problema, aquí hi haurà bufetades, ja podem dir el que hi ha. La convergència entre estats, això és un tema molt fumut a nivell polític, de com se redueixen les diferències d'ajuts a l'hectàrea entre els països de l'est i els països antics membres de la Unió Europea. La idea és donar més ajuts als països de l'est i hi ha diferents propostes i bàsicament aquí hi ha un acord, vull dir, pràcticament hi haurà una redistribució progressiva i parcial a favor d'alguns països de l'est. Després un tema també molt debatut és la flexibilitat. En aquests moments és possible passar una part dels ajuts del primer pilar, o sigui, dels pagaments directes, al segon pilar, del món rural. Doncs bé, això ara va en els dos sentits. Els estats podran passar diners del primer pilar al segon pilar, però també podran passar diners del segon pilar al primer pilar. I per què això? Per el que abans comentava, perquè el segon pilar és cofinançat i el primer pilar no ho és. Doncs bé, aquí hi ha diferents propostes de percentatges, hi ha un debat de percentatges, però la idea és que es mantingui. En quant a política de mercat, vaig de pressa, no explico, la proposta no l'explico perquè bàsicament els punts crítics quins són. El primer, i aquí no hi ha acord possible,
jo crec que no hi haurà acord possible, si no canvia el Consell, és que el Parlament Europeu defèn les seves competències i diu que la política comunitària s'ha de decidir en codecisió. El problema és que el Consell, agafant-se una frase dels tractats, interpreta que hi ha temes que no són en codecisió, que només és ell, el Consell de Ministres, que ho ha de decidir, que són tot el tema de fixació de preus d'intervenció, les condicions de l'emmagatzematge privat, les restitucions de l'exportació, els ajuts de distribució de fruites i verdures a les escoles, etc. Doncs aquí, això evidentment, aquí o s'accepta o no s'accepta. Si hi ha un punt ja ho veurem. Un altre tema és la reserva de crisi. Això és un tema molt tècnic, però és molt important. La Comissió va proposar crear una reserva de crisi, per moments de crisi greus, fora del pressupost comunitari, fora del pressupost agrícola. Per què? Per guanyar flexibilitat amb la gestió. El Consell ho ha tornat a ficar dins de la política agrària comunitària, però com el pressupost de mercats ha caigut un 40%, no hi ha diners suficients per nodrir aquesta reserva. Llavors, què es farà? Doncs, si continua tot com el Consell vol, tindríem cada any els ajuts directes que s'apliquen, que s'atribueixen als agricultors, serien reduïts cada any amb un percentatge per passar-ho directament a inicis d'any a la política de mercats. Això és evident. Un altre tema són les mesures de control de l'oferta, el que deia les quotes, hi ha acord de mantenir-les una mica més del que la Comissió proposa. Un altre tema és la política de competència. Aquí és una de les grans novetats de les propostes de la Comissió. Per primera vegada hi ha mesures concretes amb una visió de cadena integrada, de cadena alimentària. I una de les idees és que les regles de la competència siguin més fortes dins de l'agricultura, i donant la possibilitat a les organitzacions de productors i a les interprofessionals de que s'organitzin per poder negociar amb més poder de negociació amb la indústria i la distribució. Doncs aquí ja continua havent problemes entre el Consell i la Comissió. El Parlament Europeu, per exemple, vol que el reconeixement de les noves organitzacions de productors sigui obligatori. El Consell pensa que hauria de ser facultatiu. Hi ha un desacord profund sobre els objectius de les noves organitzacions de productors, sobre l'extensió de les regles contractuals, que en aquest moment ja estan aplicades al sector de la llet, etc. Per últim, política rural. Bueno, aquí hi ha un canvi de filosofia dins de la proposta de la Comissió. A partir d'ara, la política rural anirà acompanyada d'altres fons, la política regional, la política social, tots els fons estructurals que es diuen de la Unió Europea, treballaran amb una visió territorialitzada. Per exemple, agafem aquesta comarca, la Safor, tindria un objectiu territorial X, podria ser acabar o reduir l'atur. Doncs bé, per reduir l'atur se posen d'acord els tres fons per buscar mesures integrades per assolir aquest objectiu. A més, aquests objectius són quantificats, o sigui que si no s'assoleixen les previsions, se'ls treu diners als gestors per no haver arribat a assolir els objectius. Per què es fa això? Per què? Perquè abans era molt fàcil. Objectiu de joves agricultors, incorporar 2.000 joves agricultors a Espanya en els propers anys. Al final, 200 joves agricultors. Per què? Bueno, tothom sabia que 2.000 era una qüestió impossible, però com políticament interessava posar als diaris de que es volia incorporar 2.000 joves agricultors, se posava. Bueno, això s'ha acabat. Si tu poses 2.000, pobre de tu, perquè després te trauran tots els diners entre els 200 i els 2.000. Vull dir que cuidado amb jugar, amb fer demagògia. I ja estic acabant. Quins són els punts crítics al desenvolupament rural? N'hi ha tres. El primer, la Comissió proposa que de tot el pressupost de desenvolupament rural, un 25% vagi a mesures agroambientals. Doncs bé, el Consell això ho rebutja. Un altre element molt important, estem discutint la nova classificació de zones desafavorides a l'agricultura. En aquests moments hi ha una classificació a Espanya i a Europa
que utilitzi criteris socioeconòmics. Bé, aquests criteris socioeconòmics en principi s'haurien d'eliminar i passarien a ser criteris biofísics, o sigui, molt més objectius. Però clar, això té el problema de que lluiran les zones desafavorides. Hi ha un debat. El Parlament Europeu vol que aquesta classificació es decideixi amb codecisió, que es presenti un reglament i es decideixi negociant. El Consell, evidentment, el que vol és que això, sobretot, no es faci en codecisió, perquè cada estat ho està negociant sota mà amb la comissió. Ho està fent sota mà, vull dir, sense cap, simplement, vull dir, hi ha un joc bilateral i mira, tu, jo necessito això, perquè és que si no se'n llança la gent a la jugular. I bueno, la comissió és més flexible. I després hi ha el tema dels mecanismes individuals de gestió del risc. Es volen fomentar més les assegurances i els fons mutuals, però el problema és que no hi ha pressupost. Vull dir que, bueno, és molt bonic, però això no anirà enlloc. I amb això, jo crec que ja hem fet més que suficient. Perdonin si he anat molt de pressa, però bueno, així estem. Bueno, ens queden 10 minuts per a un torn de preguntes. Es dirà ara qualsevol qüestió que no s'hagi quedat massa clara o que se vulgui preguntar als ponents, podeu començar i preguntar el que vos parega més adequat. Si en cas comencem el torn de preguntes i, per favor, pregaria que foren concises i concretes per als ponents. Algú vol fer alguna pregunta? Algú s'arranca en les preguntes? Toni. Volia fer una pregunta a Xema i Albert. M'ha tocat la intervenció de Xema quan feia menció que pareixia la PAC, la política que s'havia seguit en l'agricultura, a una economia dirigida o d'una economia planificada. I volia saber fins a quin punt aquest model que és continental, entenc, o per almenys per la part d'una agricultura intensiva, en què ens beneficia a nosaltres a nivell de països mediterranis i sobretot a nivell del País Valencià. El fet de ser tan dirigit, jo no li veig, en tot el que ens ha explicat Albert, de quina manera, concretament a la comarca de Sa Pobla, si poguera ser més concret encara, ens pot beneficiar aquest tipus de model de política agrària. Bueno, la PAC actualmente es menos dirigista que en los años 80. Es verdad que sigue habiendo muchos instrumentos y realmente podemos decir que a la agricultura de la Safor o del litoral prácticamente no le ha beneficiado excesivamente y sí que le ha perjudicado en un par de cosas, ¿no? Una, que el que ha recibido ayudas se está acostumbrando a recibir ayudas y a tomarlo como un derecho. Con lo cual, un dinamismo que había empresarial, comercial, en la agricultura valenciana y en buena parte de la agricultura, en cierta medida se va perdiendo porque pensamos en la PAC como un derecho y como algo que nos tiene. Y en otra cosa no ha beneficiado, y es que los instrumentos no se adaptan a las necesidades, por ejemplo, de organización de la agricultura valenciana. Sí que existe, por ejemplo, los programas operativos de las organizaciones de productores de frutas y hortalizas. Afortunadamente se van a seguir defendiendo, parece ser, ese tipo de programas en estos nuevos enfoques de la PAC, pero habría que fortalecer esos programas, eso sí, exigiendo profesionalidad y unas reglas de eficiencia y de transparencia en las organizaciones. Creo que a la PAC le faltan cosas para adaptarse a las necesidades de esta agricultura, pero lo que no necesitamos son ayudas sin contrapartida, lo que necesitamos son incentivos para innovación y mejora empresarial. ¿Alguna cuestión más? Enrique. Ha parlat de l'auge del sector agroalimentari, però no tots els passos de la cadena.
perquè està pujant el sector secundari, però el sector primari porten 10 anys en ruïna total. En aquest PAC, quin jove agricultor es té que incorporar a l'agricultura quan porten 10 anys en pèrdues? Poseu en el seu cas mateix, si vostè està perdent diners, el seu fill s'incorporaria al seu negoci. Estem en la ruïna total. Només tenim que veure qualsevol poble de la Comunitat Valenciana, l'abandono de terrenos, granges, han desaparegut pràcticament tot el sector ganadero, el sector citrícola està desapareguent, però a passos agegantats. És que estan parlant des d'una teoria, però la pràctica només hi ha que veure qualsevol poble de la Comunitat Valenciana. Quin jove agricultor en aquestes perspectives pot incorporar-se avui al sistema productiu, el primer pas de la cadena? Gràcies. A ver, de acuerdo. Ahora, nosotros trabajamos con empresas. Estamos trabajando con organizaciones de productores, por tanto, estamos recibiendo información que es mucho más compleja. O sea, claro que existen dificultades, claro que hay una agricultura, un modelo de agricultura que está en ruina, y claro que el sistema facilita en cierta medida esa ruina, pero hay otro modelo de agricultura que está emergiendo, que está creando, y que también hay organizaciones que lo están apoyando, y eso también es realidad. O sea, tenemos un sector agroalimentario, y no solo, estoy hablando del productor organizado muchas veces, estoy hablando de empresas comercializadoras que están convirtiéndose en líderes, y es verdad que estamos en desventaja frente a lo que puede ser una distribución concentrada. Pero yo no creo no creo que estructuralmente y necesariamente y determinísticamente carezcamos de los elementos para tener una agricultura exitosa. Tenemos todas las condiciones. Y no solo te lo digo desde la atalaya de la universidad. Bueno, jo, evidentment, no soc valencià, no conec tan bé com el cas valencià, però la pregunta aquesta es pot estendre a tota Europa, a tota Europa. Vull dir, els joves agricultors estan de capa caiguda. És un problema generalitzat. Per això s'ha introduït un ajut especial dins del primer pilar. Una cosa que jo trobo molt important, i potser m'estic ficant en un lloc perillós, però m'adelanto, perquè és important. Hi ha la possibilitat en aquests moments de demanar que sectors que no cobraran ajuts, com els cítrics, per exemple, rebin ajuts. Això és una batalla. Jo, sincerament, penso que és un error, una equivocació demanar que el sector dels cítrics demani ajuts directes. Prefereixo que aquests ajuts directes, que aquest pressupost es quedi al segon pilar per reforçar les interprofessionals, les organitzacions de productors, perquè hi haurà una batalla típica de comunitats autònomes i sectors que demanaran, no, si falta diners per abastir totes les noves hectàrees sense reduir els ajuts ja tradicionals al sector ramader, etc., continental, doncs, bueno, agafem diners del segon pilar i passem al primer pilar, que és el que en aquests moments se permetrà. Aquí ens estem matant. Molt millor és donar més ajuts a joves agricultors, per exemple, i no donar, perquè al final que serà 50 euros a l'hectàrea a un cítric, On anem amb 50? I a més, quin és el marc de plantació mitjà a València? Vull dir, esteu al final afavorint a les grans explotacions andaluses, en contra vostra, i esteu afavorint als cítrics menys competitius d'altres països de la Unió Europea. Cuidado amb coses que a nivell polític i a nivell sindical són molt fàcils de demanar, i després poden tenir conseqüències estructurals a més llarg termini. Cuidado. ¿Alguna cosa? Sí. Dins de les negociacions que s'està portant ara el tridiàleg, que és una paraula curiosa. Diàleg, s'ho han inventat, ningú s'ha dit. La qüestió diguem-ne, del monopoli, per dir-ho d'alguna manera, de les grans superfícies respecte no al productor com a individual, sinó a l'oferta productiva. No parle d'un llaurador, sinó inclús d'un anemot, per exemple. Ahí, aquest apartat com està? Bueno, és el que abans comentava. Per primer cop s'introdueixen mesures des d'un punt de vista de la cadena.
intentar millorar la distribució del valor afegit. Sincerament, entre nosaltres, això no és cap meravella, vull dir, no arribarem a solucionar el problema. Però, per primer cop a la història de la comissió s'atreveix a entrar en aquest tema. I això anirà més. El que passa és que hi ha posicions als estats molt divergents. I, per exemple, el Parlament era molt avançat en temes de política de competència, o sigui, intentant que no passi el que està passant en aquests moments, de que qualsevol acord a Espanya, però a França, o a Itàlia, o a Anglaterra, qualsevol acord agrari és tombat per les autoritats nacionals de la competència, o pitjor encara, el mateix acord, i tenim estudis fets, el mateix acord a França te l'accepten i a Espanya te'l prohibeixen. Les autoritats... Bueno, la idea era harmonitzar les pràctiques de competència des del punt de vista comunitari. I el segon element nou és intentar reforçar les interprofessionals i les organitzacions de productors per poder guanyar poder de negociació davant de les superfícies. Contra el monopoli, monopolis, que tampoc no es pot dir monopoli, però vull dir, contra el pes econòmic de la gran distribució, vull dir, l'única solució des d'una economia de mercat és intentar posar davant seu algú que pugui negociar més o menys amb igualtat de condicions. I això és una batalla a llarg termini, però la idea, el bo, és que la comissió per primera vegada va per aquesta línia. Però ja li dic, el gran problema que ens trobem és que hi ha estats que, quan els hi parlen de posar excepcions al dret de la competència per al sector agrícola, ja tremolen. Els hi va contra acord, no? I això va per llarg. Però jo penso que almenys ja comencem a posar alguns passos. Per exemple, prohibirem ja per primera vegada en els textos l'abús de posició dominant i alguna sèrie de coses que fins ara no hi eren, no? Ja veurem. Bueno, són les 10:30, fem una última pregunta en Salvador Torres d'ABA, no? Molt bé, sí. I de totes maneres, qualsevol cosa que vulgueu preguntar-li als dos ponents, ells estan a la vostra disposició per a qualsevol aclariment. Salvador, l'última pregunta. Sí. Bueno, en primer lloc, felicitar-vos perquè en una hora heu sigut capaços de fer una radiografia molt ajusta d'una cosa tan complexa com és la reforma de la PAC que tenim pendent. I la veritat és que està molt bé el que heu explicat. La pregunta que volia fer-li és a Albert. Quan parlem de mercats, dins de la reforma s'està centrant tot sobre el tema d'OPEs i sobre el tema d'interprofessionals. Per què no s'ha entrat en la reforma en la regulació de lo que és la cadena, per exemple, el que acabes de comentar tu ara, en detectar les pràctiques comercials desleals i regular-les? Quan sabem que dins de la Comissió d'Agricultura del Parlament són favorables a això i n'hi ha molts eurodiputats que són inclús partidaris de legislar aquest tema. Sí, sí. És que ja li dic, el problema és que el Parlament ha sigut molt més avançat en aquest sentit, molt més. De fet, inclús en aquests moments, inclús després del vot al plenari, que va reduir una mica les propostes del ponent i de la Comissió d'Agricultura, continuem estant més avançats. Introduïm definicions del dret de la competència als textos, les pràctiques comercials són esmentades, la prohibició de segons quines pràctiques comercials estan esmentades en el text, però després quan veus les esmenes del Consell, això queda molt disminuït. És així, vull dir, és qüestió... I en aquest cas no és Espanya, la posició espanyola no és, diguem-ne, de les contràries, ens trobem amb altres països que estan en contra d'aquesta idea. Per això et dic que, paciència, jo penso que entrem en un camí llarg, però que almenys entrem, perquè fins ara mai s'havia tocat el tema de la cadena a nivell de la PAC. Sempre es pensava, la política comunitària és això, agrària. No, cada cop haurà de ser més agroalimentària i haurà de tindre una visió més vertical, més de cadena. Això és com hauria de ser, però costa, costa. Sobretot també perquè, perquè els mateixos sindicats tampoc els agrada, que sigui cada cop més agroalimentària, volen continuar que sigui bàsicament agrícola, però el món va cap aquí. Bé, passen 3 minuts de l'hora fixada, crec que hem complit
vamos, casi una precisió suïssa, de rellotge suïsso, la primera ponència. Agrair-li a José María Álvarez Coque i Albert Massot pues, haver estat així i haver-nos informat adequadament, com diu Salvador Torres, de la política agrària comunitària. Veig simplement agrair-los i aplaudir-los per la seva magnífica intervenció. Moltes gràcies.